L'amor propi no és només sentir-te bé amb tu mateixa. És una relació íntima i profunda amb qui ets. Et dono la benvinguda a aquest espai de descans i de connexió amb tu mateixa. Deixa que el teu cos es vagi acomodant lentament. Allibera'l i permet que ell mateix vagi trobant la seva manera de descansar. Nota com la teva respiració es fa cada vegada més lenta. Cada inhalació és com una carícia que et va calmant a poc. Cada exhalació afluixa tot allò que no necessites. Deixa anar-ho tot. Allibera el control i gaudeix del simple fet de respirar al teu ritme, sense pressa. Sent com el cos va alliberant tensions. El teu cos va trobant la quietud i en aquesta quietud pots sentir el suau moviment en el teu pit. Una escalfor suau, amorosa, va emergint d'aquest punt i es va extenent per tot el cos, com una carícia d'amor. Sent aquest fluir, un balanceig suau que et bressola lentament. Sent el teu cos sostingut pel teu llit. Aquí pots deixar anar tot el pes, totes les tensions, els pensaments, qualsevol càrrega que hagi quedat del dia.
Allibera-ho. No has de resoldre res ara mateix. No has de millorar ni canviar res. Tot està bé tal com està. I en aquesta calma pots escoltar-te. Quina part de tu demana la teva atenció? Respira. Respira i permet que l'escalfor que has generat abraci aquesta part. Permet que t'arribin les seves paraules. Estic aquí. Et sento. Et tinc present. Ara et cuido. Accepta aquesta part tal com és. No l'has de canviar. Forma part de tu i és perfecta tal com és. Tot el que hi ha en tu és benvingut. Aquesta energia càlida no jutja, no exigeix. Pots sentir-la com una energia invisible que t'estima tal com ets. I aquesta acceptació demostra respecte cap a tu mateixa. Respecte per qui ets, per com ets. Respectar-te vol dir donar-te l'espai que necessites, el temps que necessites per descansar, per relaxar-te. No hi ha pressa, no hi ha pressió. Allibera el control que pugui quedar en tu. Quan descanses, t'estàs cuidant. Quan et relaxes, t'estàs cuidant.
Deixa't sostenir per aquesta energia càlida que ara recorre tot el teu cos, com t'abraça des de dins, amb amor, amb cura, amb dolçor. Ets mereixedora d'aquesta energia. Ets mereixedora de ser cuidada. Ets mereixedora de tot l'amor que t'envolta. Sent aquesta abraçada interna com s'expandeix per tot el cos, sense esforç. Una energia que no demana res a canvi. Una energia càlida que et sosté. Confia. Deixa't cuidar. Deixa't estimar. Bona nit.